La entrega de este año del premio a la Espurna 2017 a la plataforma ciudadana Aturem, la C32. Es un reconocimiento al trabajo que han venido desarrollando este último año en defensa del territorio. Así que un aplauso grande por la organización y su entrega del premio. Moltes gràcies. Hem vingut uns quants perquè ens han dit que pesava molt, al final no diria per tant, però el que sí que pesa és el valor que té aquest premi, perquè nosaltres que portem ja uns quants anys plataformes ciutadanes, no només en contra de la C32, sinó amb altres històries, una de les coses que sí que trobem a faltar sempre és un cert reconeixement a tota la feina que es fa i a totes les hores que es dediquen des de les hores que cadascú bonament pot posar, a part de la feina que tothom fa i a part de les hores que dedica a la seva família. Llavors, el fet de dedicar hores i esforços a una causa, primer de tot has d'estar o t'ha d'omplir molt a dintre el fet de dedicar aquestes hores en aquesta causa, has d'estar molt convençut d'aquesta causa i són hores que deixes de dedicar a la teva família. Per tant, jo crec que aquest premi també és un premi a totes les nostres famílies i a tots nosaltres en el sentit de les hores que deixem de gaudir d'altres coses que també ens agraden fer. No és que lluitar a favor d'una causa no ens agradi, al contrari, ens agrada i ens emplena molt, per això estem treballant i dedicant esforços i hores en contra d'aquesta causa. I la causa és aturar l'autopista o l'allargament de l'autopista C32 fins a Lloret, com sabeu. Bé, creiem que estem convençuts de que això és possible. Sempre ho hem estat, si no, no estaríem aquí, però és difícil perquè moltes vegades has de batallar contra l'establishment i els poders econòmics que són molt més poderosos que nosaltres i que amb poca feina o tenen molts recursos econòmics i destinant certs recursos econòmics fan de contrapès a tota la força que nosaltres dediquem des del nostre convenciment. Estem convençuts d'aquesta causa, de que guanyarem, sí que ho estem, que és difícil, no som il·lusos, és difícil, però ens mouen dues conviccions. Una és la raó. La raó que creiem que aquesta autopista no ha de venir fins a Lloret és per motius econòmics, perquè creiem que això és un negoci que Abertis està intentant fer amb la Generalitat, és un negoci per allargar la concessió que té actualment de l'autopista de la Costa, que se'ls esgota el 2021 i que mitjançant el pagament d'aquestes obres, d'aquests 7,5 quilòmetres fins a Lloret, pretenen allargar aquesta concessió més enllà del 2021. Per tant, des del motiu econòmic, creiem també que per motius ambientals, sobretot, creiem en el nostre patrimoni natural i cultural, com és Sant Pere del Bosc, l'Àngel, les Alegries, el Vilar de Blanes, tota aquesta zona fantàstica que potser hem sigut incapaços de valoritzar-la més del que hauria de ser des d'un punt de vista turístic, per tal que reverteixi en el nostre entorn. Per tant, creiem també des del punt de vista mediambiental aquesta és una obra injusta i també des del punt de vista de la mobilitat, perquè creiem fermament que aquesta autopista no resol els problemes de mobilitat i nosaltres hem sigut sempre els primers de reconèixer que hi ha un problema de mobilitat a la zona, que hi ha un problema de congestió de la carretera G682, que calen alternatives i hem presentat alternatives. No som els de la plataforma del no i ja està, no. Hem presentat alternatives que són viables i són més
són més sostenibles des del punt de vista econòmic i des del punt de vista ambiental, com és el desdoblament de la G682, la construcció de la ronda de circunvalació a Lloret, la construcció de la ronda de circunvalació a Blanes, i tot això repercutiria de molt millor manera en la mobilitat de la zona que no pas la continuació d'aquest negoci brut que intenta fer Abertis d'esquenes a la ciutadania i només pactant amb la part política de certs sectors de la Generalitat. Això són els nostres raonaments, però no només la raó, sinó també ens mou una altra cosa, és el sentiment, perquè aquestes són les exposicions de les raons de per què no volem que arribi la C32, però després tots nosaltres estem composats de raó i de sentiments, i el cor també ens diu que Sant Pere del Bosc, l'Àngel, les Alegries, el Vilar de Blanes són patrimoni de tots nosaltres com a persones, com a blanencs, com a lloretencs, com a tossencs, com a gent de la selva marítima. I això és molt important pel benestar de la gent, perquè sempre es parla des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de mobilitat, des del punt de vista... però no ens fixem mai en el benestar de les persones d'aquí. Per què nosaltres volem continuar visquent aquí on estem visquent? Doncs perquè ens sentim a gust aquí. I per què ens sentim a gust? Doncs perquè tenim un patrimoni que cal curar-lo, cal mantenir-lo i cal respectar-lo. I això passa per respectar tot aquest patrimoni que tenim i, a més, és part de la nostra identitat i deixaríem de ser nosaltres o perdríem una part de nosaltres si tot aquest patrimoni desaparegués. I, per tant, és amb aquesta convicció de la raó, amb tots els raonaments que vulguis, econòmics, mediambientals, de mobilitat, però també des del cor, perquè el cor també ens mou. Moltes gràcies per aquest premi, en sèrio, gràcies pel reconeixement. Som una plataforma transversal, però ens és igual d'on ens caigui el premi, perquè realment a la plataforma hi ha gent de tots els colors, de totes les ideologies, de totes les edats, de tots els sectors econòmics. Hi ha gent que està treballant en indústria, en serveis, que són empresaris, però som així, som una gent variopinta que estem treballant per una sola causa i crec que aquesta causa, amb aquest premi, ens reconeixeu, si ja no ens ho havíeu reconegut prou ja, des d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida Alternativa, que també esteu i formeu part d'aquesta causa. Moltes gràcies. Gracias por estar aquí, que nos sigamos movilizando, que la C32 estoy seguro que la vamos a parar. Vamos a parar, que no va a llegar aquí a Lloret de Mar, no va a llegar a Blanes, y para eso hace falta movilización, esfuerzo y ejemplo de toda la gente que ha trabajado durante todo este año para montar, por ejemplo, un referéndum que ni el Ayuntamiento de Lloret de Mar quiso montarlo.